qualsevol notícia sobre usos del català que sigui pessimista, jo penso que ja s'està començant a convertir en una profecia autocomplerta. És a dir, si tots els catalanoparlants interioritzem que amb el català ja no hi ha res a fer, és que al final sí, esclar, no hi haurà res a fer, perquè tenim elements estructurals en contra, però en tenim d'altres a favor. L'ensenyament en català, la vitalitat d'una llengua de creació en tots els àmbits i, sobretot, ens té a nosaltres. Soc el primer a afirmar que mentre el castellà sigui obligatori i el català voluntari, per dir-ho molt resumidament, estem jugant la partida amb una mà lligada a l'esquena, sobretot amb un canvi demogràfic d'aquesta magnitud. Però depèn de nosaltres fer servir el català sempre, gairebé diria tant si es pot com si no es pot. No em diguin que no han assistit a una escena com aquesta, una cambrera, una dependenta, que pensem que no han nascut aquí i comencem la conversa amb ella en castellà. Si comencem la conversa en castellà, som nosaltres els primers que ens estem dient que no hi ha res a fer. No llancem la tovallola tan ràpidament. Entre altres coses, perquè entre els joves n'hi ha molts educats aquí que l'entenen i el parlen. Hem de lluitar per allò que pensem que és important.